Avui a l'entrevista de l'informatiu parlarem d'esports, parlarem del primer equip sènior de l'handbol Banyoles, que ja ha donat per acabada la lliga regular i que aquests dies, per tal d'allargar una miqueta més la temporada i que no hi hagi doncs, tant de temps sense competició fins la temporada que ve, està disputant la Copa Catalana. Farem balanç del que ha estat doncs, la lliga, una molt bona lliga per l'handbol Banyoles, amb el seu entrenador, en Gerard Espígol, que ens acompanya aquí als nostres estudis. Gerard, com sempre, gràcies i benvingut. Gràcies a vosaltres. Bé, ja entrarem en més detalls, però començar doncs, amb una valoració general. Quart lloc final, empatat amb el tercer i a només 4 punts de les fases d'ascens. Suposo que contents. Sí, realment, si mirem els números fredament, jo crec que tothom hagués firmat a principi de temporada doncs, acabar en quart de posició, una posició supertranquil·la, lluitant amb els de dalt, però sí que és veritat que l'equip ha donat molt, ha estat lluitant molt i, hòstia, sobretot un parell de partits amb els primers que es poden perdre perfectament, però va ser especialment dolorosa la forma de perdre'ls, doncs no ens ha permès estar lluitant fins al final, fins a l'última jornada gairebé, per les dues places de promoció d'ascens. Però bueno, en línies generals jo crec que a l'equip no se li pot demanar més i supercontent de l'any que l'hem fet. Clar, volia preguntar una mica per això, no? Contents per aquesta quarta posició, però com veus com ha anat la temporada i sobretot com l'equip ha demostrat no estar tan lluny dels equips que disputaran les fases, us ha quedat una mica aquest regust una mica agredolç de dir és que ja hem estat tan a punt, és que teníem nivell per arribar-hi? Sí, jo crec que el que demanàvem al començament de temporada, que era com a mínim que l'equip competís en tots els partits, i l'equip així ho ha fet. Jo crec que vam fer un molt bon començament, a diferència d'altres anys, vam començar molt bé, vam tenir, després d'arribar als forts, on vam perdre dos o tres partits amb els capdavanters, i ens va fer acabar la primera volta, més o menys a tercers, quarts, més o menys on hem acabat la lliga. I bueno, la segona volta ja amb un plantejament, amb un canvi de plantejament on inicialment era intentar no patir, perquè ja repetim, ja ho hem dit moltes vegades, però una lliga de 14 on baixen en principi 5 és una lliga complicada. Mantenir-te l'any passat sense anar més lluny, em sembla que vam acabar 700, 600 o 700, i ens vam salvar la penúltima jornada. Vull dir que és divertida la lliga perquè no estàs mai tranquil, però sí que és veritat que et fa estar alerta i la dificultat de mantenir la categoria. Un cop ja, després de la bona primera volta, doncs aconseguit, doncs vam dir, tu, mira, ja aquí som, intentem-ho. I l'equip realment ho va fer tot. Va guanyar els partits que tenia que guanyar i després els partits amb els primers classificats de fase, els dos primers, doncs es van perdre tots dos a l'últim segon gairebé. No, gairebé no, contra el Sant Llavona no, a l'últim segon, que teníem pilota per guanyar nosaltres, ens la van tallar i l'últim segon ens va marcar gol. I després contra el Poblenou al cap de 15 dies, doncs tornem a rearmar-nos, tornem a lluitar i faltant 7 o 8 segons ens marquen un gol des del córner, que també va ser una derrota d'un, doncs van ser dos cops molt i molt forts, però ara amb el pas del temps, si hi ha alguna manera de perdre, encara que sigui molt més dolorosa, és aquesta, és lluitant fins al final i donant-nos compte que si fem les coses ben fetes podem competir amb qualsevol rival i amb la idea de tenir clar que tocant un parell o tres de coses doncs es pot intentar deixar de mirar ja per una vegada enrere i intentar mirar l'aire. Mirar l'aire no és necessàriament pujar ni molt menys, perquè pujar és molt difícil, però sí com a mínim estar lluitant encara més que aquest any doncs, per les dues primeres places. Abans de parlar d'això, de l'any que ve i de com ho enfoqueu tot plegat, anem a destacar una mica el positiu i el negatiu. El positiu, cada any acabem destacant el mateix, que és la defensa, heu estat l'equip menys golejat. Això suposo que també és bo perquè vol dir doncs, que en molts esports hi ha equips que són molt reconeixibles, que quan veus aquell equip saps a què juga i a què et trobaràs. Vosaltres sou un d'aquests, perquè temporada rere temporada equip menys golejat, un dels menys golejadors, per tant vol dir que teniu un patró molt definit i sabeu a què jugueu, sabeu quines virtuts teniu, quins defectes i doncs intenteu potenciar al màxim les vostres virtuts, suposo. Sí, està clar, aquest grup fa 4 o 5 anys que estem treballant junts i sempre els dic, som una mica un rellotge suís, vull dir, sabem perfectament que els partits, encara que anem guanyant si la mitja part anem amb marcadors alts,
15, 14, 16, 17, ens costa molt arribar a nosaltres a guarismes de 28, ja no et dic 30 gols, que també ens costa la vida. Sabem que aquell partit no el tenim controlat. En canvi, podem anar perdent, però si anem perdent amb un resultat curt, sé que les coses tard o d'hora sortiran, perquè són el tipus de partits que ens va. Vull dir, ens ho hem demostrat mil vegades. Nosaltres hem de partir des de la defensa, el binomi defensa-porteria, i a partir d'aquí, quan defensem la porteria, naturalment para més perquè els llançaments no són tan clars, i a partir d'aquí és com un efecte dominó. Després a l'atac podem anar molt més tranquils, sabem que si no marquem gol estem segurs en defensa i ens dona això seguretat per atacar més tranquils, buscar millors situacions i perdre menys pilotes. I al final és això, vull dir, realment és un patró que portem ja aquests anys, on mica en mica anem millorant també, perquè els primers anys també perdíem moltes pilotes i ens marcaven gols fàcils, ja que els hi costa atacar-nos estàticament, com a mínim que no es facin gols fàcils. I estem intentant això, ser una mica més ordenats en atac, intentar perdre menys pilotes i acabar les jugades. Siguin o no siguin gol, el no perdre pilotes i acabar les jugades amb llançaments ens permet com a mínim replegar i sentir-nos asseguts ja amb la defensa ordenada, no regalar gols fàcils, perquè després nosaltres sabem que després ens costa molt recuperar gols per això, per la falta una mica de gol que té l'equip, però ja t'ho dic, de totes maneres l'any superpositiu i en l'aspecte aquest de rellotge suïssos jo crec que hem estat on ens hem merescut. Si agafem la classificació, hem perdut els dos primers amb el primer classificat, hem perdut els dos partits amb el segon classificat i amb el tercer classificat empatats a nosaltres, n'hem empatat un i n'hem... Això vol dir que hem sigut regulars, que hem guanyat el que teníem que guanyar i algunes vegades per sort, els altres per gestionar malament al final, els altres per males decisions, sigui meves en aquest cas, dels àrbits tal qual, doncs ens ha faltat sempre un plus per acabar de ficar els i mal a aquests equips i amb això hem de treballar de cara al futur per intentar fer el salt aquest. Hem destacat el més positiu. Abans deia negatiu, potser l'expressió no és el més adequat, potser seria més, no en tant què destacaríem de negatiu, sinó què li ha faltat a l'equip. El que deies doncs, seria aquest plus en moments determinats com aquests partits contra els primers que s'han decidit per petits detalls? Sí, home, seria molt fàcil per nosaltres parlar, hòstia, hem tingut mala sort, ¿vale? Mala sort pots tenir un partit, dos, però si veus que hi ha molts finals ajustats sempre cauen de l'altre cantó, doncs a lo millor és que també algú podem influir en aquesta sort. I amb això tenim que treballar, sigui perquè tenim un equip encara relativament jove, que tot això és experiència, esperem, de cares, començant per mi i seguint pels jugadors, de cares a la gestió dels últims moments de partit, en els moments claus, i sobretot ens ha faltat sobretot una mica de gol en aquests moments, una mica un jugador líder que diguis que tots els equips veus que tenen el seu veterà, que havia jugat no sé quants anys a Nacional, o fins i tot a Divisió d'Honor i alguns a Sobal, que ja venen de tornades, però que en els moments aquests diuen dona'm la pilota, que... i a lo millor nosaltres no tenim aquest tipus de jugador, que tenim altres virtuts en aquest aspecte, som un equip a lo millor bastant més coral, no depenem d'un o dos jugadors molt, però sí que és veritat que en els moments aquests de cara i creu hem de buscar la fórmula com entre tots per gestionar aquests finals, sobretot amb els equips de dalt, ja t'ho dic, perquè després hi ha hagut altres finals amb equips d'això, si són l'equip estava més relaxat, més confiat, més tal, però a lo millor aquesta sobreexcitació, aquestes d'això, si de ganes ens fa precipitar-nos i perdre no concentració, sinó perdre el que es té que fer en cada moment. I jo crec que això no deixa de ser aprenentatge, començant per mi, com pels jugadors, que ja t'ho dic, que tenen marge de millora en aquest aspecte. Molt bé. Dues qüestions molt ràpides i acabem. Dèiem, de cara a l'any que ve, ho has mig esmentat en un parell d'ocasions, el fet de poder parlar obertament de... no de pujar, però sí de ser allà davant i intentar doncs, ser a fases. Realment això és possible de cara a la temporada que ve? Vull dir, aneu amb aquesta voluntat d'intentar fer un pas més l'any que ve? A veure, serà, si tot va com d'això, si serà el meu cinquè any, em sembla, ja en l'equip. I treballar sempre amb el mateix bloc de gent. Jo crec que ja... necessitem ja un pas més, si no ens acomodarem tots. Jo crec que hem de buscar reptes ambiciosos i per intentar això doncs, hem de ser ambiciosos tant el cos tècnic nosaltres que ho som com els jugadors que hi ha que ho som i la junta directiva que també ho sigui. Vull dir, jo crec que entre tots hem d'intentar fer un pas endavant, sabem que és impossible anar a buscar jugadors i oferir-li res econòmicament, però sí que s'ha d'intentar l'esforç de com a mínim
intentar vendre el producte bé, que volem estar dalt, que no ens conformem amb fer un bon any i acabar entre els 5 o 6 primers, que després hi pots acabar igualment, eh? Vull dir, pots intentar portar aquests 2 o 3 retorns i acabar igualment, perquè les coses són així. Però realment, com a mínim, que l'equip i el club sigui ambiciós, intentar donar el pas aquest per, entre tots, doncs, ja no et dic pujar, perquè és molt i molt complicat pujar, sinó, i més, havent-hi un equip com el Bordils i el Sarrià, que els jugadors de nivell top, diguem, de Girona, doncs tenen aquesta prioritat, intentar jugar sempre a categories més altes, està clar. Però sí que intentar buscar on siguin nanos joves, nanos que no tinguin tants minuts en aquests llocs on he esmentat abans, tal qual, que vulguin venir aquí i aportar el seu gra de sorra com per fer créixer l'equip. Vale? Amb aquests 2 o 3 retocs intentar ser més competitius, buscar una mica més de gol en aquest aspecte, intentar fer un petit pas que et permeti doncs, hòstia, doncs estar allà lluitant realment amb les dues posicions de dalt per intentar fer fases. Jo crec que és el que falta, una mica d'ambició, un pas més d'ambició a tots i no acomodar-nos, perquè per nosaltres seria molt fàcil dir, hòstia, no, cada any estem bé perquè amb el que tenim, hòstia, ja fem molt, està molt bé el que hem fet, però jo crec que això ja està fet. El que hem de fer és anar endavant, intentar doncs intentar buscar algú a base de la millora del creixement de jugadors que ja tenim, com per si algú està disposat a donar-nos un cop de mà des de fora i buscar minuts i d'això en sis, aquí estem oberts per intentar créixer. Molt bé, Gerard, doncs moltíssimes gràcies per venir, per ser aquí, per fer-nos balanç d'aquesta bona temporada. Evidentment, doncs, enhorabona, i ara doncs aquesta Copa Catalana que esteu fent per acabar la temporada, que també acabi d'anar bé. Molt bé, gràcies a vosaltres. Molt bé, doncs quarta posició final d'un vol Banyoles, que ha estat allà lluitant i pràcticament amb opcions fins que quedaven 3-4 jornades pel final. Finalment no ha pogut ser, però una quarta posició més que meritòria. Veurem si l'any que ve es pot fer aquest pas endavant. Nosaltres seguim ara endavant amb l'informatiu.